Bueno, avui farem una botifarra amb mongetes i una miqueta d'all i julivert, potser, depèn de com vagi la cosa. Primer de tot, aquest matí hem tret la botifarra del congelador, que estava aquí perquè aguanti, que pugui estar de reserva. Botifarra fresca de porc i res, del supermercat, saps? Això ha costat, no sé, 5 o 6 euros. Tenim per un parell de persones, amb gana, o una, si té molta gana. Vale? Això ho tenim per aquí. Com que encara no està descongelat, primer de tot anem-ho a fotre a descongelar perquè si no, si no tindrem per massa estona i no volem estar aquí tot el dia, Fem un miret, obrim això. Això se'n pot anar a cagar la via. Això també. L'important és fer un bon espai de treball, Treball, com ja veieu. Que si no aquí després no hi ha qui... Vale. Ferrota. Opa, tros de plàstic. Això de la deixalla. I bueno, és una cuina petita, o sigui que hem d'anar fent espai per les coses, Anem a fotre això al microones. I a descongelar. Aquí tenim una mica d'oli de girassol d'ahir, que vam fer una mica de fritura, però no... L'aprofitarem una miqueta, però tota aquesta merdeta que hi ha per tot traurem, d'acord? Això no ens serveix. Això no ens serveix. Encara està ple de restes de San Jacobo. Bueno, a mi això ja em serveix. A mi això ja em serveix. Una miqueta d'oli, d'oliva. Verge extra. Què més? Una miqueta d'all, d'acord? Una miqueta d'all. Estarem. Jo que faria... A mi m'agrada bastant l'all. Posaré... Anem a tallar aquest all. Mira, al final n'han sortit 3. Mira, només volia 2, però... No direm pas que no, una miqueta més d'all, Val, ja hem pelat l'all. Això va per totes les verdures. Un cop hem pelat la verdura, sempre estem temptats a treure les parts lletges, negres, com hi ha com merdeta, Ojo, hi ha 2 tipus de merdetes diferents. Hi ha merdetes que no és bo menjar, que s'ha de treure, s'ha de ventilar. Però llavors hi ha coses lletgetes que li donen un je ne sais quoi, volen dir que la verdura ha viscut, que té cosetes. Llavors aquí, per exemple, aviam, jo no ho trauria això. Aquí la punteta d'això sí, però el d'aquí no, llavors, bueno, una mica a criteri de cadascú. Vale. Aviam com està la botifarra que hem deixat aquí descongelant. Encara està una mica congelada. Li donarem la volta perquè es descongeli l'altra part. Com veieu, aquí hi ha trossos de gel que podem anar traient. I un cop li hem donat la volta, ja podem donar-li una estoneta més. 10 minuts, tranquil·lament. A veure, això potser 2 o 3 hores descongelant-se, però no... Vull dir, fora del congelador, però no dic prou. Això... I per una estoneta encara, val? Ara! Oblido d'encendre la llum, home. Ara sí que m'hi veig. Ara, un cop tenim l'all ja talladet en trossets petitets, el que podem fer és encendre el foc. Fluixet, molt fluixet, que es vagi escalfant l'oli
i quan ja estigui una mica calentet tirarem l'all, que es vagi dorant, es vagi fent una miqueta... poca estona, si no, si després es crema. Que vagi agafant aquell oloret i quan ja tingui una miqueta d'allò hi fotrem la botifarra, d'acord? Però bueno, tenim temps, el foc està fluix i així es va fent això, d'acord? Així es va fent la botifarra que s'ha d'anar descongelant. Bueno, ara, en aquests moments sempre vaig aprofitar per una oliveta. Ja no sé què, un petit regalet, un petit tast per la llengua. Bueno, jo ja aviso que avui la botifarra tindrà una mica de gust a fritura i a San Jacobo, perquè ahir vaig fregir San Jacobos amb oli de girassol. Però bueno, mira, ara em posaré a rentar la paella i després de només haver fet un sol ús. O sigui que he passat el tovalló allò i ja està. Això aquí es pot aprofitar. Vaig posar la mà aquí sobre per veure si està calentet ja o no. Llavors a mi m'agrada deixar sempre un o dos trossets d'all per així estar atent i quan ja senti que ja està començant d'allò, vale, llavors sí que ja puc tirar la resta. Bueno, que ja està cridant l'all, hem de tirar-lo tot. Recordem el foc fluix, que no se'ns cremi, una miqueta més d'oli. I anirem escampant una miqueta, que agafi el gustet. Mentre netegem una mica l'espai de treball, això sempre va bé, sempre és important. Aquesta torradora aquí al mig m'està tocant la polla, així que me la vaig a ventilar. Bueno, ja tenim aquí la botifarra, que s'està fent ja la paella. D'aquí una miqueta li donarem la volta. Moment per encendre l'extractor. Ara disculpeu-me si no em sentiu gaire bé perquè no porto pinganillo, em hauria d'haver posat per agafar el so més directe de la boca. I amb això es sentirà molt de soroll ara, però és que si no s'ha de ventilar, la cuina s'ha de ventilar, o sigui que... Anem remenant una miqueta. Potser podem posar una miqueta al foc, està blanc fluix, sense passar-nos. I res, anar a fer-li punxadetes, no moltes, que si no després quedarà això fet una merda. Però que entri una mica l'escalfor dins i es faci sortir aquell suquet d'allò de... Val. Anem a anar a treballar amb mongeta cuita. La compres, cuita. Al final sí que és més car que comprar-la crua, però amb la poca diferència de preu que té, estalvies d'estar aquí una hora cuinant això. Per tant, això, aquest plat també es pot fer amb cigrons, també funciona molt bé, però jo és que sóc un fanàtic de les mongetes. I res, podem anar-les colant, d'acord, amb el colador. Però bueno, encara els queda una estona per començar a jugar, perquè la botifarra s'ha de fer bé, i fins que no estigui ben feta no tirarem la mongeta, perquè si no llavors es queda tot barrejat i no es fa bé la botifarra. Però sí que hem de tenir en compte que les mongetes després estaran una bona estona a la paella perquè agafin el gustet. O sigui, no caldria fer-les, no caldria passar-les per la paella perquè ja les hem comprat cuites, no? Però, clar, passant-les per la paella agafaran el gustet de la botifarra, de l'oli, de l'all, i això és important per acabar-li a donar aquest toc de sabor. Llavors jo les esbandeixo una miqueta i ara agafaré les pinces perquè penso que ja és moment de donar-li una volta. Aviam com està això. Cago en la puta. Una mica de mal fer això, Va.
Com veureu aquí ja se'ns ha fet massa del mig, se'ns ha torrat una miqueta. Potser m'he passat amb el foc, però bé, és normal. Ara que li hem donat la volta, aprofitarem i li farem forats aquí, a l'altra volta, d'acord? Sempre va bé. Veieu que suquet, això ho fotria ara d'una mossegada. Anem remenant així una miqueta, potser una miqueta més d'oli, però ja no en tirarem més, que l'oli surt molt car i llavors també es queda massa oliós. Però bé, la millor part és quan ja ho hem servit en el plat i tot aquest oli que queda aquí a la pella, però sembla una torrada de pa. Allò està... Per mi és el postre, allò. Per mi és... Coses com aquestes fan valdre la pena la feina de ser cuiner. No sabria dir-vos quanta estona exacta d'estar la botifarra aquí a la paella, però bé, jo crec que no és gaire difícil de veure. No ens hem d'enganyar per aquestes marques aquí, que s'han torrat més aquests trossos, perquè l'hem deixat molt poca estona quan ha passat això. I això és que s'ha fet per fora però per dins no. També perquè els cantons, veieu, aquí s'ha fet poc. Jo recomano anar-lo agafant amb les pinces i anar fent així, forçant-lo una mica cap a certs indrets que no s'han fet. O també fer forats laterals perquè pugui entrar per aquí també una mica la cocció. Molt bé. Que l'oli vagi circulant, que tot el suquet vagi circulant. I potser fins i tot pujaré una mica el foc. Sense passar-nos, però... Una cosa molt important és que mai, quan un està cuinant, mai pot marxar de la cuina. A no ser que sigui una cosa tipus forn, ho deixes una estona que ja tens tu calculada, poses un temporitzador i respectes el temporitzador. Llavors d'acord, però en plats així que hi ha foc, no és com marxar a la cuina. Un riu ràpid, tal, sí. Però sempre s'ha d'estar atent, perquè llavors, veieu aquí, això se'ns està descontrolant ja. Sobre una mica el foc. I donarem una volta també de precaució per veure com va l'altra part de la botifarra. Això és com la cara oculta de la lluna, Ja ho veieu. Guaita. Que és de mal fer, Fet aquesta mala puta. D'acord. Això ho per aquí. S'ha anat fent, però encara li queda una mica, T'ha agafat la gana, Una forta. Tot el dia a les 3:15. Un quart de 4. A veure si podem picar alguna cosa per aquí. Marem. Un petit trosset de formatge, res, picar una miqueta, Ara sí, anem acabant ja. Ara sí que he fet un bon gir. L'hòstia. Cago un cony. Això una mica al foc. També vull que es dongui una mica de pressa perquè si no acabarem mai, M'agrada fer-ho foc lent però fins a cert punt, Que hi ha gana i aquest tard hi vol ploure. Epa, aquí, que s'enxem tot. Estarem tots fent un crits, tu. A mi m'agrada pressionar la botifarra amb força amb les pinces contra la paella perquè així entri bé el foc a dins i allò que es faci bé, I d'aquí li farem una miqueta de forat perquè està una mica cru. Així li entra l'escalforeta. Però se l'ha de cuidar, la botifarra se li ha de donar carinyo
Val, doncs jo crec que ja podem incorporar la mongeta. Això estarà de collons, Estarà de collons. Oi, quina bona pinta que té això ja, quina oloreta. Tant de bo poguéssiu olorar el que jo estic olorant ara mateix. Mare de Déu, nois. Això estarà acollonant. Ah, m'he oblidat d'una cosa molt important. Pebre. Però bueno, el tirarem ara per sobre i l'escamparem una miqueta. I una miqueta de julivert, va, què collons, anem a fer-ho bé. I ara anem a barrejar això bé. Que no quedi tan centralitzat tot, que no quedin unes coses més fetes que les altres, etc. Baixarem el foc una miqueta perquè es mantingui l'escalfor i vagi agafant gust la mongeta, però sense que se'ns descontroli. I a partir de cert punt apagarem el foc i amb l'escalfor residual ja podrem fer els últims 5 minuts. Moment de... ja hem apagat el foc i ja està. Amb l'escalfor residual li donem una volteta. He tirat també un residu d'oli i una miqueta de sal per acabar-li de donar el punt, que estigui ben amanit i tota la pesca. I amb això ben remenadet, que tot hagi circulat, que no hi hagi hagut cap tros de menjar, ni de botifarra, ni de mongeta que s'hagi quedat en el mateix lloc de la paella tota l'estona, no? Que pugui anar circulant tot i anar agafant el gustet, Guaiteu. Quina meravella. Doncs res, esperarem 5 minuts i ja ho podem servir. Que bé, nois, Salut i gresca.